Tinc un problema. Tranquil·la, Loli. Seu i explica'm què passa. M'han posat una multa al cotxe safari. I ja està, vine. Aquesta és la multa. Sí, què fas, Conxi? L'he estripat. Si no existeix, no te la faran pagar. Que llesta. Família? He trobat feina. Ah, sí? De què? De cangur de la Sara. Però no era l'Estel la seva cangur? Sí, però l'han fet fora perquè mai podia anar. I quan comences? Aquesta mateixa tarda. Oli! Hola, Loli. Només et volia dir que et queda un dia per pagar la multa. Però si la Conxi i jo l'havíem trencat. I què? L'has de pagar igualment o si no se t'emportarà el cotxe a la grua. Què passa? Conxi, que em diuen que si no pago la multa se m'emportarà el cotxe a la grua. Vine. Sara, apaga la tele que has de fer deures. No vull. Adivina com m'importa el que vulguis i el que no. Ui, doncs em tiro pel balcó. Què, hi has fet el show? Sara? Sara, on estàs? Sara, estàs bé? Et trobes bé? Mig, ara pujo. Només hem de fer això. Te l'has carregat! Exacte, si no hi ha cotxe, no se l'emporta la grua. Pau, la meva filla s'ha trencat la cama per culpa teva. Com la deixes tirar-se pel balcó? Em pensava que ho faria de mentida, com sempre. Estàs despatxat!